Doncs ara li preguntarem al nostre convidat, el primer convidat de la nit, Vidal Aragonés, diputat de la CUP, si això pot fer decantar el seu vot. Vidal, bona nit, com estem? Bona nit. Ja veig que abans d'alguna reunió important, Vidal Aragonés ens pot situar en com serà el debat. És veritat que és una incògnita que acabarem decidint, perquè qui hi ha en el Consell Polític? Doncs hi ha representants de les territorials, que són a la vegada òrgan de doble representació de les locals, que són els nuclis mínims de representació de la CUP. Representació democràtica directa, però en aquest cas amb un vot ja delegat de les territorials al Consell Polític de demà. I el debat no neix en tot cas de zero, no? No sé si ja hi ha prefigurada quina pot ser l'adhesió, que tot i que s'hagi de prendre demà, pot marcar un camí de cara a l'adhesió del seu vot, el vot dels quatre diputats de la CUP, a la sessió de dimarts? El debat el tenim amb dos elements. Un primer, d'anàlisi. Hem volgut anar a caracteritzar el que podia significar un escenari, com és el que ens podem trobar, segurament ens trobarem tant de bo el proper dimarts, la possibilitat, com a mínim, de votar sí o de votar no a la investidura del president Puigdemont. Però també, més enllà d'anàlisis, el que tenim demà és la presa d'una decisió molt concreta. La primera, en termes més generals, vindria a ser si des de la CUP donem vots més enllà de quin sigui el programa polític que se'ns plantegi des de les dues forces que faran govern, o no, si això precondiciona. I una segona votació, on, superat aquest element, si votem o no votem a favor de la investidura de Puigdemont. Però per això s'han reunit, no sé si avui, ahir, aquests últims dies, tant amb Esquerra com amb Junts per Catalunya, per, no sé si saber quines poden ser les grans línies mestres de govern. Vostès els van presentar també un document base per negociar. Correcte. Nosaltres el passat dimarts, de fet ho vam formalitzar el dimecres, vam presentar tant Esquerra Republicana de Catalunya com Junts per Catalunya, un document del que entenien que eren 25 propostes concretes, a més les aterràvem, les desenvolupaven, les concretaven, del que considerem que són elements mínims. Una primera part de mesures, en total aproximadament de 8, de fet exactament 8, que per nosaltres són d'expressió de materialització institucional de la República, com fer la República? República Catalana, en diferents expressions, fins a 8 mesures, i per una altra banda també el que nosaltres considerem que no és separable, que és com fem República de caràcter social. I això és el que els vam presentar tant Esquerra Republicana com a Junts per Catalunya en dues primeres reunions que vam tenir per separat, però que des de la CUP, més enllà d'avançar-nos i fer propostes polítiques molt concretes, també els demanàvem de tenir una reunió a tres bandes, amb els tres partits polítics o les tres representacions al Parlament de Catalunya, que s'ha donat durant el dia d'avui. I no sé si ens pot avançar com ha anat aquesta reunió. Doncs no li puc avançar gaire. Li explicaré per què, i em sap molt de greu que cada vegada que vinc en aquest programa, com vostè hi ha avançat, doncs és justament unes hores abans, a 12 hores del nostre Consell Polític, nosaltres hem fet aquesta tarda, després de finalitzar la reunió amb Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, un informe detallat, molt detallat, per la nostra militància, el tenim ja preparat, i demà en el Consell Polític en desenvoluparem. Sí que... Però digui, apunti'm si ha anat bé o ha anat malament, o no ens entendrem. Li puc avançar, no elements concrets, però sí que li voldria recordar, o volia recordar, els televidents i les televidents de la Televisió Pública de Catalunya, doncs que era alguna de les qüestions que estava plantejant la CUP. La CUP Crida Constituent, en el que és l'àmbit de plasmació institucional de la República, el que dèiem era necessitem d'un procés constituent, necessitem anar a una assemblea constituent, necessitem també que aquells elements que són d'infraestructures essencials tinguin una gestió pública, no únicament la titularitat, a banda de moltes altres mesures, com la internalització de la República, això pel que fa a mesures d'institucionalització de la República, i després també tota una sèrie de mesures socials. Mesures socials sobre sanitat, s'acabi o redueixin les llistes d'espera, i una única llista d'espera, amb l'ensenyament, baixar les taxes, increment de les beques, amb l'ocupació i l'ocupació de qualitat, un salari mínim de 1.200 euros, i traslladat també a les contractes i a la Generalitat com a ocupadora, que d'aquí no es pugui baixar, i tota una sèrie de mesures molt concretes, fins a un total de 25. I vostès demanaven concrecions, els l'han donat? Sí. En general, podem dir que sí que ens han donat una resposta força acurada, més enllà que puguem nosaltres considerar que no és el que estàvem plantejant,
però vam exigir, i ho vam fer amb tota humilitat, però com necessitat per poder explicar-li a aquest país què es ve a fer, que és tan o més important que qui serà el president de la República Catalana o del Govern de la Generalitat de Catalunya, què significaria aquest govern, que és el que el poble de Catalunya... Per fer què, no? Per fer què. I en aquestes 25 propostes que fèiem, vam exigir, com deia, que se'ns contestés expressament, una a una. I nosaltres, en la resposta, a més, hem intentat demanar encara molt més concreció, perquè tothom pogués saber quina era la resposta exacta i la seva significació. No sé si d'aquestes 25 propostes n'hi ha algunes com recuperar la idea d'una hisenda pròpia, tenir el control de les grans infraestructures del país. Algunes d'elles, justament, no sé si és el que va acabar accelerant l'aplicació del 155. Creu que serà possible, això? Nosaltres hem fet una caracterització que el 155 no és per cap mesura concreta, sinó per la voluntat de tot un poble. La voluntat de tot un poble d'avançar en la seva legitimitat democràtica. Per tant, no considerem que això vingui provocat o tingui un element previ que ho condiciona, sinó que és un procés, el del 155, que és resposta a la voluntat democràtica. Per tant, no ens preocupa. No és que no ens preocupi el 155, per suposat, que no ens preocupa un exercici de desenvolupar. Però sap que hi ha hagut, amb l'aplicació del 155, doncs no sé, el desmantellament de la diplomàcia, del Diplocat, no? O això, desmuntar el que s'havia avançat en hisenda pròpia, que a vegades no és més que el que té Múrcia o d'altres comunitats autònomes, no? Tot això s'ha anat desmantellant o, en tot cas, congelant. Vostès plantegen que això es reactivi i la resposta que els donen... Es reactivi i es desenvolupi. Les respostes que ens donen és en diferents sentits. Hi ha sobre algunes matèries, alguna molt concreta, que ens han donat alguna resposta positiva, hi ha sobre altres matèries que no ens han donat una resposta positiva. Em disculparé que no li acabi de concretar perquè li volem avançar primer a la nostra militància. Sí, però respongui'm en tot cas, i que va en línia això que estàvem comentant avui, no? Vostès demanen també que hi hagi una legitimitat superior a les decisions del govern i a les iniciatives del Parlament i que s'apliquin malgrat que puguin ser objecte de suspensions o prohibicions per part de les institucions de l'Estat. No sé si és ben bé aquest el redactat, però vaja. Més o menys. Més o menys. Però la idea és aquesta. Molt bé. Doncs ara tenim un exemple clar i directe. No sabem ben bé tampoc què acabarà decidint el Constitucional. Hem vist un primer moviment, una primera reacció del president del Parlament, Roger Torrent, de dir, no, doncs mantinc, malgrat que hi pugui haver una altra decisió del Consell de Ministres, de dir, impugno el gest, la decisió de proposar Carles Puigdemont, Roger Torrent diu, no, jo mantinc el calendari que ens havíem donat a la mesa i el nom. Però, segons el que es digui demà, vostè creu que això s'hauria de seguir mantenint? Sí, s'ha de mantenir, més enllà de qui pugui ser la persona. S'ha de mantenir perquè és una expressió, per una banda, de legitimació democràtica, és a dir, la primera força que s'ha declarat independentista fa una proposta, i no hem d'oblidar també que, a més, és una proposta en la persona que tenia la condició de president de la Generalitat de Catalunya abans de l'actuació de l'aparell de l'Estat, i el que no podem permetre mai, absolutament mai, és que sigui l'aparell de l'Estat espanyol, a través de les seves diferents expressions, una part de la judicatura, i per una altra banda també el propi govern espanyol, qui determini qui serà el president de la República Catalana de la Generalitat de Catalunya. Això no ho podem permetre, perquè s'acaba amb qualsevol expressió de democràcia. Això qui ho condiciona són, per una banda, els vots i després els partits polítics, que són l'expressió d'aquest vot i, per tant, l'expressió de democràcia. L'altre és acabar amb aquest element mínim de democràcia que ens havia costat molt conquerir. De fet, vostès, la CUP, ha presentat un escrit davant del Suprem on exposen els seus arguments per considerar que el Suprem no és un òrgan competent per jutjar tot el cas on s'imputa la rebel·lió, diverses investigades, entre d'elles les exdiputades copaires Mireia Boya i Anna Gabriel. No sé si el Suprem respon a un escrit així o... Estem a l'espera. Ja li puc avançar que des d'un punt de vista tècnic-jurídic és una qüestió força interessant, perquè no ens estan resolent una qüestió de competència. De competència ve a significar, perquè tothom ho entengui, si és el Tribunal Suprem o un altre tribunal que ha de resoldre aquests assumptes, i ho fan en base a una normativa que és allò que s'anomena preconstitucional, anterior a la Constitució, però que a la vegada nosaltres considerem que no s'adapta a la Constitució, hi ha normativa preconstitucional que s'adapta, i que és contrària, a més, a qüestions fonamentals, com és a resoldre un tema de competència
o a determinar per què una competència i no altra. I aquí ens diuen és, no, no, això és competència del Tribunal Suprem, únicament del Suprem, i no li discuteixo. I, evidentment, nosaltres ja avancem. No únicament la denúncia que l'Estat espanyol tingui normativa que no s'adequa ni a la seva pròpia Constitució, que nosaltres, a més, no compartim aquesta Constitució, sinó que no s'adapta a principis fonamentals del dret processal. I, per tant, si no se'n resol positivament, no hi ha aquest Tribunal Suprem, sinó el Tribunal Constitucional espanyol, que ja ens imaginem la seva resolució, doncs anirem al Tribunal Europeu de Drets Humans a que ens doni resposta a aquesta qüestió que, encara que sembli de procediment, determina una qüestió tan essencial com la que s'està discutint ara. Vidal Aragonés, que també és advocat, és vostè advocat, no? Jurista, professor a la Universitat Autònoma de Barcelona i advocat del col·lectiu Ronda, en dues condicions, la segona pendent de l'excedència, a la primera ja en excedència, que no excedent. No dic perquè suposo que també el deu apassionar, com el professor Caral, tota l'evolució de tota aquesta matèria judicial. Vaig tenir la sort de tenir el senyor Caral de professor. Evidentment, és una sort que tenim únicament els alumnes de la Universitat Pública, en el meu cas, de la Universitat de Barcelona. I, evidentment, la seva passió també, encara que fos en dret penal a les 8 del matí, es trasllada. Aquesta capacitat de fer-la efectiva, fins i tot a les 8 del matí, un dimarts, es trasllada. És important. El dret, en general, és força avorrit. Vostès volen que l'Estat els tregui Puigdemont del mig, com ha dit avui Alfredo Pérez Rubalcaba, ha dit no, els independentistes volen que l'Estat tregui Puigdemont, que fins a cert punt pot ser incòmode en aquest estira i arronsa, i que potser les coses serien més fàcils per formar govern amb un altre candidat. Nosaltres no volem. Primer de tot, a nosaltres ens preocupa quan hi ha declaracions del senyor Rubalcaba, perquè és una persona que determina el pols de l'Estat espanyol. L'han de situar fins i tot fora de l'esfera del que ha significat el Partit Socialista, sinó en allò que és l'expressió més cruda de l'Estat espanyol. I quan està fent un comentari com el que han pogut sentir els espectadors i les espectadores anteriorment, està assenyalant que l'Estat espanyol en la seva formalitat fins i tot superarà la seva legalitat. Aquí superarà significa incomplirà la seva legalitat. Si ja per nosaltres el que és l'Estat espanyol és continuar el règim del 78, no ens podem ni imaginar la significació concreta en la seva expressió violenta del que significaran les paraules del senyor Rubalcaba. No hi ha res gratuït en les paraules del senyor Rubalcaba. Li respon també al que preguntava. Nosaltres voldríem un altre candidat, que seria el senyor Carles Riera, la senyora Maria Sirvent, la senyora Natàlia Sánchez, però tenim 4 diputats. I, per tant, en aquesta lògica tenim 4 diputats, estem a la primera proposta que s'ha fet del partit més votat. I és Puigdemont i ha de ser Puigdemont, i no ho determinarà cap tribunal espanyol i no ho determinarà el govern espanyol, ho determinarà l'expressió democràtica del poble de Catalunya i l'expressió dels seus partits més votats. Hem d'anar acabant, Vidal. Tenim també damunt la taula un altre document, que és el que feia referència al secret de les investigacions del jutge Pablo Llarena, a propòsit de tot el que envolta l'1 d'octubre, i on apareixen noms aquests noms que esmentàvem abans, també de companyes seves. Fa referència, aquesta part que era secreta, a la voluntat de voler tenir tots els correus dels últims 2 anys de tots els membres del govern, de la mesa i els responsables dels grups parlamentaris, entre els quals també Mireia Boya i Anna Gabriel. No sé, ara ja gairebé li pregunto també com a jurista, aquest volum de correus que hi deu haver hagut en 2 anys, amb tot el govern, no sé després en què es pot acabar traduint per treure d'aquí un fil. Ja veurem. Això és una expressió més de com estan embogint des d'un punt de vista repressiu. Entre altres coses, perquè des de la CUP res del que hem fet ho hem amagat. Ja es veuran aquests correus electrònics. Però nosaltres presentàvem propostes polítiques i anunciàvem el que anàvem a fer. El que es vol fer amb això és un fil conductor de criminalització i anar a construir una ficció on la sentència ja la tenim o la sentència ja la tenim, més enllà després del seu resultat. Però, evidentment, que és molt preocupant que es presentin al CETITI, per exemple, i que demanin, a més, en una primera actuació que no té un caràcter públic o un caràcter obert des del punt de vista judicial, doncs tots els correus electrònics, m'atreviria a dir, si no m'equivoco, de fins a 32 persones, representants institucionals i polítics del poble de Catalunya. És una expressió més de controlar fins al darrer detall. Estarem a l'espera. Parlar ara del dret a la intimitat, del que significaria aquest correu, semblaré secundari. Però no hem d'oblidar també tot el que això suposa, que s'està obrint una nova ofensiva
que semblaria que ningú limitaria en anar a limitar i limitar qualsevol dret fonamental del que fins ara ens havia costat molt tenir presents en pràctiques polítiques. Doncs moltes gràcies, Vidal, Vidal Aragonés. Demà estarem pendents de l'elecció d'aquest Consell Polític de la CUP, on coneixerem finalment quina és la decisió de cara al ple de dimarts i també les línies que hi pugui haver en la continuïtat del que en pugui sortir d'aquest ple, pendents també, lògicament, del que pugui acabar dient el Constitucional. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a la Televisió Pública Catalana. Gràcies.